Convertir un repertori tradicional de plaça en tot un espectacle que ompli teatres. Això ha aconseguit la proposta de Xofret no val res. Els espectadors podien tancar els ulls i tenir la sensació de ser en plena festa major, amb dansaires a peu de carrer. Fins i tot es va deixar sentir la melodia de les nones. Però res més lluny de la realitat. El mes d'agost ja va quedar lluny. Aquesta vegada calia parar bé l'orella, restar assegut i no deixar perdre cap detall de l'escenari. Xofret no val res és un recull de peces, la majoria tradicionals, arranjades de manera molt peculiar i interpretades per un sac de gemecs, un flabiol, una tarota i un trombó. Aquests instruments van quedar ben definits per la veu de l'espectacle. I és que entre les peces musicals, la narradora Maite Moya va fer lectura de dites populars, discursos acadèmics, poemes o endevinalles. Les seves intervencions i la seva interacció amb els músics va portar el dinamisme a l'espectacle. Entre els músics de darrere els quatre faristols, algunes cares conegudes per la gent de Cardedeu, Jordi Rosàs, Pere Argemí, Maria Camps i Cesc Alexandri. I encara falta un altre toc cardedeuenc i dels clàssics. L'escenografia ha estat a càrrec de Pep Castells.